Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Bé, veuran. Avui tractarem un dels temes que estan relacionats amb el món del consum, però del qual poc s'ha sentit a parlar fins ara. Em refereixo a l'anomenat càrtel de cotxes. Un tema interessant perquè pot afectar-nos si hem comprat un vehicle entre els anys 2006 i 2013. Ara ho comentarem més a fons amb la nostra convidada, però abans direm que els fets han estat com a resultat de diverses sentències del Tribunal Suprem ratificant unes multes, unes sancions interposades per la Comissió Nacional de Mercats i Competència l'any 2015 a un total de 34 marques de cotxes per haver creat el que s'anomena càrtel. Insisteixo, ara ho expliquem. Càrtel, que consisteix en un intercanvi d'informació sobre diferents elements que condicionaven o afectaven de forma rellevant els preus entre empreses fabricants i distribuïdores d'automòbils. Com acabo de comentar, el tema a nivell Vox Populi no és gaire conegut, però sí que té l'interès suficient per tal que avui el comentem a fons amb la nostra convidada, qui saludem tot seguit, amb la Montse Altava. La Montse Altava és advocada de Mallart Garcia Roqueta, del bufet d'advocats Mallart Garcia Roqueta. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Efectivament, saludem a la Montse Altava. Montse, bon dia. Hola, bon dia, Carles. Bon dia, Montse. Bé, ho deia fa un moment, no és un tema massa conegut, tot i que ens afecta, perquè qui no s'ha comprat en algun moment de la seva vida un cotxe, no? Però per què, Montse, hem d'entendre que aquest tema no hagi estat, i fins aleshores tampoc ha estat massa conegut pels consumidors? A què creu vostè que es deu això? Bé, és un tema que és prou nou, és a dir,
Sí que és veritat que afecta el tema de la compra de vehicles entre 2006 i 2013, però fins fa no res, els últims mesos de 2021, és quan s'han dictat les sentències del Suprem que han ratificat la gran majoria de les sancions imposades. Jo crec que és per això. De fet, ara ja sí que hi ha rebombori, ja comença a haver-hi soroll a les xarxes i també entre els juristes sobre aquest tema. Clar, el nom que li han donat, això de càrtel, doncs té unes connotacions una mica, no sé si dir, pel·liculeres, no? Sí, bé, sí, a veure, és una manera de dir-ho, igual que en el seu dia va haver un càrtel de camions, que es va dir també. Sí que sona una mica pel·liculero, com dius, Carles. Al cap i a la fi no deixa de ser podríem dir, conxorxa també sona una mica penal i tampoc potser no és adequat, no? Però realment estem parlant del 91% de la quota del mercat. Tot el que agrupaven les marques implicades. Llavors, bueno, potser càrtel sí que és adequat. D'acord, sí. No, era com a curiositat, simplement, eh? Sí. A veure, un cop dit això, un cop fet aquest petit preàmbul, expliquem-ho de manera entenedora per a tothom que ens escolta. Què és, en què consisteix el càrtel de cotxes i quines circumstàncies s'han donat, s'han produït perquè la Comissió Nacional de Mercats i Competència multés a fabricants i distribuïdors de cotxes. Expliquem-ho, insisteixo, per tal que tothom ho entengui. Després donarem més detalls de qui pot reclamar, qui no pot, etc. Però el concepte quin és? Doncs t'explico. Com bé has dit abans, entre 2006 i 2013, les principals marques fabricants de cotxes d'Espanya van intercanviar informació confidencial per controlar el mercat i també la competència de preus. És a dir, ells compartien informació sensible que el que feia al cap i a la fi era que ells no assumissin el risc de la competència. Clar, la llei de defensa de la competència el que preveu és això, no? El que hi hagi una competència lleial entre els diferents fabricants o, bueno, empreses que ofereixen serveis i productes. Si ells compartien aquesta informació, es podien, en certa manera, modelar preus, per suposat a l'alça, és a dir, els consumidors es veien afectats perquè, clar, van pagar uns preus que potser no, segur, no existint aquest intercanvi d'informació haguessin estat més baixos, perquè uns aplicarien uns descomptes, uns altres, no deixa de ser això, la competència del mercat. Per tant, això ens ha perjudicat directament com a consumidors. Sí, els preus han anat a l'alça. És a dir, s'han de deixar d'aplicar descomptes entre ells, com que dèiem, compartint una informació que al cap i a la fi el que feia era saber més o menys per on anaven els tiros, per dir-ho així molt planerament, no? I que els preus, doncs, bueno, anessin una mica, doncs, en consonància. Clar, a veure, jo tinc aquí, no les direm totes, però evidentment estem parlant de marques implicades a nivell multinacional. No sé si puc dir algunes d'elles, però vaja, suposo que no hi ha cap problema. Estem parlant des d'Alfa Romeo, Audi, BMW, Chevrolet, Chrysler, Citroën, Dodge, Fiat, Ford, Honda, Lancia, Lexus... La llista és molt llarga, Volkswagen, etc. no? És a dir, aquestes marques que han estat implicades són de domini públic, no? Sí, insisteixo en el percentatge de quota de mercat que tenen aquestes fabricants, que són el 91%. És una bestiesa. Per això aquest tema, quan va entrar la Comissió Nacional de los Mercados y la Competencia, que són els que han sancionat, doncs imagineu, no? Sancions milionàries perquè, a veure, és una gran quota de mercat. Per tant, entenem, com deia abans, que aquelles persones, aquells consumidors que han comprat un cotxe entre el 2006 i el 2013 podrien reclamar, en quin concepte podrien fer-ho? Doncs el sobrecost, al cap i a la fi. El que en teoria han pagat de més, que no haguessin pagat aquest de més si no hagués existit aquest trasbàs d'informació. És a dir, els consumidors s'han vist afectats perquè han pagat uns preus més elevats del que si el mercat s'hagués regulat pel seu compte seguint la llei de defensa de la competència, doncs haurien d'haver de pagar. Aquest sobrecost es transforma en una indemnització que els consumidors poden reclamar. Cal ser cauta no, cal mirar, això sí que és important, que la persona no només hagi comprat el cotxe o el vehicle entre aquelles dates, sinó també doncs, que la seva
el fabricant estigui dintre del llistat. Val. Llavors, això ho tenim clar. Hem comprat un cotxe entre aquestes dues dates, val? Entre el 2006 i el 2013. Hem comprat un cotxe d'alguna de les marques que estan implicades, val? Com podem saber nosaltres el sobrecost que hem pagat per aquesta compra? Aquí és imprescindible un informe pericial. Un informe pericial econòmic que valori aquest sobrecost. Per què? Perquè s'ha de fer un estudi. Es pot dir, s'està valorant aproximadament que el sobrecost està oscil·lant entre el 10%, el 15%, però clar, cada cas és específic. Cada persona ha pagat un preu pel seu cotxe. No? Dintre del mateix marca i model varien els preus d'una banda a una altra que te l'hagis comprat. No? Cal fer una valoració específica individual, com dèiem, un informe pericial que pugui calcular aquest sobrecost. Val, estem parlant d'un sobrecost al voltant d'entre el 10 i el 15%, seria? Aproximadament. Sí, evidentment, cada cotxe, cada marca té el seu perfil econòmic, no? El seu preu de venda. Però, clar, algú s'estarà fent la pregunta, val, en funció del cotxe de la marca que hagi comprat, en funció del model que hagi comprat, potser si tinc que demanar un pèrit, l'import que podria recuperar, doncs clar, jo no sé, ara improviso una mica, no? Jo no sé quin cost pot tenir un pèrit, però a vegades pot compensar demanar l'actuació d'un pèrit per valorar el sobrecost del vehicle que hem comprat. Clar, i no només això, no? Perquè no només el nomenament del pèrit, sinó que molt possiblement tot això s'hagi de reclamar en seu judicial, perquè extrajudicialment... Sí, no, clar. Imagina't, no? O sigui, sí que és cert que hi ha una sèrie de despeses que acompanyaran aquesta reclamació. Doncs, com dèiem, no? Un informe pericial, un advocat, un procurador. Per això, bueno, des d'aquí jo animo a les persones que es vegin afectades, que estiguin interessades en fer reclamacions, que s'informin a les associacions de consumidors per poder fer una unió de despesa, també es fa més força, perquè al cap i a la fi, doncs, com dèiem, potser aquest 10% doncs, potser són 2.000 euros, no?, per dir alguna cosa. I també queda la cosa aquesta de dir, hosti, em jugaré jo ara, no sé, faré una inversió de tants diners per potser recuperar, no sé, la meitat d'ells, però tot i així animo a fer-ho pel que dèiem, no? Sens dubte. Es pot fer aquest anar en conjunt amb una demanda col·lectiva, per exemple. També després hi ha la condemna en costes, que la condemna en costes doncs, hauran de ressarcir el que s'hagi fet de despesa per pleitejar si la part contrària es veuen condemnada en costes. Per tant, Montse, per reclamar la indemnització cal tenir prèviament aquesta valoració pericial, això està clar? Sí. I doncs, si cal un advocat, si cal actuar a nivell... Si cal no, que segur que sí, si s'ha d'actuar a nivell judicial, en principi el cost d'aquesta acció, en principi, corre a càrrec del consumidor? Sí, inicialment sí. No deixen de ser una part demandant, no? I és el que inicia el procediment i és el que ha de fer doncs, aquesta inversió. Però insistim, o sigui, no només es demanarà quan aquestes persones... Hi haurà es poden fer reclamacions prèvies, i es faran reclamacions prèvies extrajudicials, però és molt complicat que s'avinguin les companyies, els fabricants, aquesta reclamació extrajudicial, perquè a veure, és com aquell, no? També es juga amb això, no? Dir, bueno, quantes persones no es quedaran al camí de la reclamació per no haver de fer aquesta inversió, no? Llavors, el que dèiem, no? S'ha de fer una inversió de pèrit, d'advocat i de procurador. Quina diferència hi ha a la pràctica si aquesta reclamació la fem nosaltres com a persona física o la fem, com ara apuntàvem, a través d'una associació de consumidors? Tenim més força, llavors? Home, per començar el que dèiem de les despeses és important, perquè aquest és un d'aquells casos doncs, que el que és la condemna, la indemnització que es demana, doncs és, clar, no és molt elevada i pot, doncs, el que dèiem, no?, eixugarà en part la despesa que es faci, però si es va a través d'una associació de consumidors, doncs com dèiem, es pot fer una demanda col·lectiva, la despesa de pèrit es pot compartir, la de procurador, etc. O sigui,
És un tema interessant a tenir en compte. Sí. I a part també l'especialització, és a dir, com a consumidors, la força que es té com a col·lectiu també s'ha de tenir en compte. Per tant, potser fora interessant doncs, organitzar una demanda col·lectiva, no? Sí, honestament, sí. Molt bé, parlem una mica, perquè el que volem avui és, a banda de donar a conèixer el tema, doncs facilitar tota la informació possible que calgui, no? Sí. Quina documentació seria necessària per donar aquest primer pas? Doncs la documentació que acrediti que una persona ha comprat el vehicle i quan l'ha comprat. La factura, per exemple, o si va haver contracte de compra-venda. És molt important la factura perquè, no només perquè apareix, no, la data i es veu que està dintre del termini afectat, i també és molt important perquè el pèrit pugui fer el seu informe pericial. Al cap i a la fi, recordem, la indemnització es calcularà en base al preu pagat. Llavors, nosaltres, per fer la nostra reclamació, hem de demostrar que hem comprat en aquella data, que són titulars, i també quan hem pagat, per poder dir per calcular quin és el dany que se'ns ha causat, que aquest dany no deixa de ser el que dèiem, no? El sobrecost, el sobrepreu, i que ens puguin fer l'informe pericial adient. Sí. Montse, si nosaltres al llarg d'aquest temps, des que vam comprar el vehicle fins a dia d'avui, aquest cotxe l'hem venut, tenim igual dret a reclamar? Sí, a veure, penseu que qui és titular de l'acció és qui va comprar. Perquè al cap i a la fi és el qui va fer el desemborsament de diners, no? Val. Llavors, per tant, el fet que haguem venut el cotxe no exclou que puguem reclamar d'igual manera. No, això sí, que tinguem la documentació que certifiqui que nosaltres vam comprar en aquell temps, però, com deia, jo, tot i que vengui el cotxe, qui es va veure afectat per aquesta infracció de la llei de defensa de la competència és el comprador, el que entre 2006 i 2013 va comprar. Vosaltres ja heu rebut alguna mena de demanda en aquest sentit o encara no? Hem rebut persones interessades, sí. És una cosa molt recent, com et deia, perquè com que el Tribunal Suprem, les sentències... Clar, pensa que cada marca va interposar el seu recurs. Llavors, han anat resolent individualment, no?, cada recurs. Són recents, són els últims són de finals de 21, clar, o sigui, de fa un parell de mesos. Exacte, i ara sí que està arribant gent demanant informació. Entenc llavors, ja per cloure, que les marques, aquest seguit de marques que estan implicades en aquesta qüestió no poden negar-se, oi, a acceptar aquestes demandes. Bueno, ells presentaran la seva contesta i segurament el que presentaran, jo m'imagino, no ho sé, presentaran les seves pericials per part d'ells per intentar defensar al màxim possible la seva postura. Sí, no, ho preguntava perquè com que hi ha sentències ja interposades i multes interposades, suposo que això implica que, com a mínim, aquestes demandes quan es produeixin, com a mínim, evidentment estem parlant de la via judicial, hagin estat assumides o acceptades per les marques implicades, no? Bé, jo el que m'imagino, ara s'estan presentant, com bé dius, i ara s'han de dur a terme. Pensa que una cosa és que s'accepti el fet de que s'ha creat aquest càrtel, però clar, una altra és el que han de fer ara ells, que són indemnitzar les persones. Clar. Saps què vull dir? Bueno, els consumidors, no? És a dir, ara ja vindrà la defensa d'aquestes marques, el que serà és, sí, vale, estàvem aquí, hem estat sancionats, tenim una sentència ferma que reconeix que les multes corresponen perquè ha succeït, però clar, ells el que els defensaran és de quan hem de pagar a cada persona. Clar, i aquest és el tema... Aquesta serà la baralla judicial. Clar, el tema clau és quan les marques hagin d'indemnitzar, hagin de fer la indemnització corresponent als clients, aquí entenc, dedueixo que és on es complicarà el tema. Clar, perquè, evidentment, el que no voldran és, com a nivell comercial em refereixo, el que no voldran és indemnitzar de manera que les marques es vegin perjudicades, per dir-ho així. Clar, tu imagina't tots els usuaris, tots els consumidors que s'han vist perjudicats
Tots tenen dret a reclamar. L'únic que han d'anar en compte, i aprofito per dir-ho, que aquestes accions judicials tenen un termini de prescripció. Hi ha una data límit per presentar aquestes demandes. Sí. T'ho comento perquè és... com que, a veure, hi ha una mica... Com que és un tema tan nou, està en evolució, d'acord? Però, i el tema de fins quan puc reclamar encara està una mica en l'aire. Però l'opinió majoritària, que és el que està aplicant ara els jutges mercantils, és que hi ha un any des que es va dictar la sentència la sentència de cada marca de l'Audiència Nacional. Això vol dir que ara, per exemple, hi ha alguna marca ja ha prescrit, ja no es pot presentar la reclamació, i les següents aniran caient doncs d'aquí a, bueno, el que portarà de primavera. O sigui que... Perdó, Montse, parlant de marques que ja han prescrit, tinc entès que una d'elles, per exemple, és Nissan. Sí. És a dir, si van comprar un vehicle Nissan entre aquests anys que hem comentat abans, ara ja no podríem reclamar aquesta marca. Exactament, pel fet de que, recordem, no? Cada marca va recórrer la seva sanció independentment, no? Cada marca va aplicant, i cadascú va tenir una sentència pròpia. Doncs clar, les primeres sentències, doncs, per exemple, la de Nissan, que va ser de les primeres, doncs l'any ja ha passat i llavors aquesta acció ja no es pot fer. Clar. Per tant, com a orientació, com que ja hem dit que el tema està en constant evolució, però com a orientació, quan seria una data orientativa per tal de que ningú es desperti fora d'hores i ja li hagi prescrit el dret a reclamar? Si fa o no fa, quina data seria? Hi ha molta, com et deia, depèn de les marques. Hi ha unes marques, ara no sé dir-te quines són, que prescriuen l'acció aquí a mitjans de febrer. Uns altres a mitjans de febrer? Sí, alguns d'ells sí. Llavors, per això, jo el que recomano és que si hi ha algú interessat, que faci una consulta per internet, ja veurà que hi ha moltes webs que n'informen, i si no, a la web de la Comissió Nacional de los Mercados y la Competencia, que és on estan les sentències. I la recopilació de les dates. Perquè ja et dic, unes cauen al febrer, a finals de febrer, uns altres al maig. Sigui com sigui, ens hauríem de donar pressa. Perquè el termini prescriu a partir de l'any en què es va fer pública la sentència, és això, oi? Exactament. Aquí és on està la discussió jurídica. Uns diuen que és des de la sentència de l'Audiència Nacional, que és la que estic explicant jo ara. Hi ha uns altres juristes que parlen de la Suprem, que és la del 2021 mitjans. Jo el que us estic explicant és la corrent majoritària i la que està aplicant els jutjats mercantils, que diuen, no, fem-ho bé, o sigui, la de l'Audiència Nacional, i és la que et dic que, bueno, ara a la primavera, entre algunes marques al febrer, març, maig... Sí, no tenim massa temps, per dir-ho així. No. I no és el meu cas, perquè jo el meu cotxe no el vaig comprar entre aquestes dates. Sigui com sigui, si fem només un petit càlcul aproximat, clar, entre el 2006 i el 2013, parlem només a Espanya en aquest cas, ens quedaríem enlluernats si sapiguéssim els milers de cotxes que s'han comprat. Si això es tradueix, no ho sé, si això es tradueix en una demanda col·lectiva, Déu-n'hi-do, seran milers i milers i milers de cotxes. Sí. Bueno, imagina si fossin individuals. És que es col·lapsaria. I també és un dels motius afegits per fer-la col·lectiva. Per la força que es fa, també perquè sigui tot més àgil. És que hi ha molts afectats, sí. Molt bé. Doncs jo el que faré ara simplement serà donar a conèixer, en aquest cas el telèfon de la coordinadora d'usuaris. És un tema de consum, ells treballen precisament en temes de consum i seria una bona manera de començar a filar prim per tal d'organitzar, doncs, si és el cas, una demanda col·lectiva i que a través dels pèrits, a través dels advocats que corresponguin, això baixi endavant. El telèfon és el 93302 4138, telèfon de la CUS, 93302 4138, i no sé si qualsevol persona que vulgui... Ja hem dit, que a internet, ens ha dit la Montse, que es pot trobar la informació sobre les dates de prescripció d'algunes d'aquestes marques. Hi ha algun lloc més on ens puguem informar? Jo et diria que és la manera més àgil. És la manera més àgil, perquè, com et comentava, sí que és un tema nou,
però està despertant ràpid. És a dir, sí, és molt recent, però ara es trobarà molta informació. A les grups de les associacions de consumidors també n'hi ha molta. Molt bé. Montse Altaba, moltíssimes gràcies. És un tema molt nou que acaba d'esclatar, per dir-ho així. En tot cas, deixarem passar un temps i farem després una valoració de com s'està desenvolupant tot aquest procediment. Montse, moltíssimes gràcies, molt amable. Gràcies a tu, Carles, moltes gràcies. Gràcies. Montse Altaba, advocada de Mallard García Roqueta en aquest temps de l'ACUS, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? L'ACUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que l'ACUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-lo servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Onda Cero, Catalunya, la ràdio que t'escolta.